Y les digo sin ningún tipo de acritud y tampoco de prepotencia y con toda la serenidad del mundo que estoy convencido que ho tornarem a fer, que lo volveremos a hacer, que ho tornarem a fer, que ho tornarem a fer. But let me say one thing. I am a Catalan. Lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Avui en terres de França i demà més lluny, potser, no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Una esperança desfeta, una recança infinita, i una pàtria tan petita a la somniu completa. Catalans, interpretant els sentiments i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana. En realitat, o ens recobrem la nostra unitat o serem destruïts com a poble. O ara o mai. Estoy convencido que ho tornarem a fer. Si la violencia policial no pudo contra miles de personas el 1 de octubre, ¿alguien se cree que alguna sentencia va a hacer que los catalanes dejen de luchar por su derecho a la autodeterminación? Estoy convencido que no.